és molt bona perquè aprofitarem tots els espais. És un nou polideportiu molt més gran de del que tenien abans. El gimnàs és també molt ample i està molt bé, la veritat, per les extraescolars també. Pels dies de pluja, sobretot, que no podíem fer-les, ara en aquesta pista coberta la tindrem molt millor i no pararem de fer activitats extraescolars. Doncs a l'escola ens anirà molt bé perquè gaudirem d'aquest espai per poder treballar i jugar alhora, i jugar sobretot a handball, a bàsquet, a futbol, a vòlei. ¿Lo has conseguido? ¿Lo has visto? ¿Lo has visto?